Nosaltres voldríem que el que aquí s'està fent en matèria de lluita contra una malaltia, com és l'Alzheimer, sigui també un somni no frustrat, sinó reeixit. Avui s'ha presentat la fundació d'en Pasqual Maragall, que sabeu que és aquesta fundació que s'està fent per intentar, diguem-ne, combatre la malaltia de l'Alzheimer, una malaltia que l'afecta amb ell personalment, no? Com a tanta i tanta altra gent, desgraciadament. Us preguntareu per què l'Artur Mas parla d'en Pasqual Maragall, perquè de fet hem estat rivals i adversaris, dic això, rivals i adversaris, no hem estat enemics, tot i que ens les hem tingut molt fort durant una pila d'anys, ja a l'Ajuntament de Barcelona, quan ell era el gran alcalde olímpic, jo era pràcticament allò un pipiolo que començava a fer política, va tocar fer-li oposició durant una pila d'anys i després ens vam enfrontar a les eleccions a la Generalitat, va ser un resultat molt igualat, ell va guanyar per 5.000 vots i nosaltres per 4 diputats, al final es va fer el primer tripartit. Total, ja veieu que és una mica una història o un rosari de desencontres, d'haver estat adversaris, d'haver combatut políticament, etc. No? Però jo sóc aquí, he volgut estar aquí. No? I no ho dic per mi, sinó perquè crec que el fet de que rivals de feia molts anys que han combatut en aquest terreny democràtic i polític, doncs en moments determinats es puguin retrobar i es puguin donar la mà i a més es puguin fer una abraçada, doncs crec que això és una mica una de les bones essències que tenim en aquest país, a Catalunya, i que no hauríem de perdre. Aquesta capacitat de que per sobre de la rivalitat, per dura que sigui, doncs hi ha d'haver, diguem-ne, un tou d'humanitat, no? I que les persones, les persones són persones abans que polítics o abans que adversaris. No? I és bo demostrar-ho en aquests moments. Jo estic gairebé convençut, que és gairebé, això no ho puc dir perquè és ficar-me, diguem-ne, amb una altra persona, no? Però estic gairebé convençut que si a mi m'hagués passat això i jo hagués tingut la iniciativa de fer una fundació d'aquestes, en Pasqual Maragall també hauria vingut. Crec intuir que hauria estat això. Torno a dir, crec que un país es construeix també a base d'aquesta, diguem-ne, aquest fair play, no? D'aquestes ganes de veure les coses en positiu i sobretot de que el ser adversaris a la vida, no només a la política, sinó en qualsevol camp de la nostra vida quotidiana, no ha de fer perdre mai de vista que, malgrat això, malgrat aquest combat civilitzat, democràtic, digueu-li com vulgueu, hi ha alguna cosa que està per sobre de tot això, que és la bonomia, la capacitat d'entendre's entre la gent i, finalment, de construir un país entre molts, un país que volem que faci patxoca i un país que fa patxoca no només per grans infraestructures com aquestes. Estem al Teatre Nacional fent aquest videoblog. No? Això és molt important perquè dona imatge, dona prestigi, és un gran lloc de ressò cultural i com aquest edifici, tants i tants altres repartits per tot el país. No? Però la qualitat d'un país no només la dona això i no la donen les infraestructures, sinó que la dona això que us deia, no? La capacitat de la gent d'entendre's entre ells.